A la nit dels savis sempre fomentem l'envelliment actiu, donat que és un valor que dona molts beneficis. Hi ha moltes maneres de mantenir-se actiu. Una d'elles és utilitzant la creativitat. Avui en parlarem amb persones molt creatives que tenen moltes idees i fins i tot ens han portat aquí els seus treballs. Parlarem primer de tot amb el Romà Cervelló, que té 2 rècords del món que tenen molt a veure amb les paraules. Ara en parlarem. També la Maria Teresa Radó, que és educadora social del Centre de Dia i Residència als Rosers de l'Ella. El Pere Soler, que és un artista del vidre laminat, i la Socorro del Valle, usuària de la residència als Rosers. També de públic avui ens acompanyen unes persones força creatives, que són el complex dels Talers d'aquí Terrassa, i també la Isabel, que ens ve de la residència dels Rosers de l'Ella. Anem a començar perquè sempre diem que les persones, quan arriben a una certa edat, per llei, perquè tenen una edat, ja s'han de jubilar, però això no vol dir que deixin de fer coses, sinó que tenen molt més temps. Llavors, utilitzen el temps de moltes maneres, com el Romà. El Romà, de cop i volta, no sé d'on li va venir la idea d'omplir el cap de paraules, de frases, perquè ell tens, Romà, 2 rècords, ho estaven dient, però ara ja podem dir que tens el rècord del crucigrama més gran del món, o sigui, ho dic crucigrama perquè és en castellà, i el mot encreuat més gran del món. En català. Romà? Sí. D'on va sortir tot això? Doncs mira, jo us ho explicaré. Jo utilitzo un mètode que aconsello que tothom l'utilitzi també, tant gent gran com gent jove. En dic el mètode CAM. C-A-M. La C és de cames. És molt important utilitzar les cames, quan un és gran, de jove també, però de gran més, per estar actiu. La A, CAM, la A, és d'alimentació. Ens hem d'alimentar no massa, si pot ser en qualitat, i no dosificant, exactament, la paraula és dosificant. I la M, CAM, la M, és de mente. S'ha de tindre la ment activa. Si té la ment activa, sempre et pots considerar jove. La gent, n'hi ha gent gran i gent vella. Hem de ser gent gran, no gent vella. I la gent gran és la que té sempre un objectiu a cobrir, que té un objectiu a llarg plaç, a curt plaç, com sigui, però que tingui alguna cosa que sempre per fer. Així sempre serà jove, més jove. Tu ets molt jove perquè, clar, jo no sé si et vas complicar molt la vida, perquè tants mots encreuats, perquè jo vaig a repassar-ho, tinc aquí apuntat, 44.000 quadrets, el d'en castellà, 16.800 definicions, i el mot encreuat quasi bé 17.000 quadrets i 6.100 definicions. Romà, quantes paraules, quantes lletres, no va ser molt mal de cap, això? Bueno, sí. Aviam, el curiós de l'encreuat és que no volia fer-ho, això. Va vindre, per què va vindre així? Com va vindre? Va vindre de la següent manera. Quan jo em vaig jubilar, vaig dir, bueno, és qüestió de fer alguna coseta. I clar, la meva senyora, la Pepi, se m'en deia, escolta, que fas molts encreuats, que havien fet 2 o 3, o dels diaris, de la Vanguardia, d'algun sigui, i un dia dic, bueno, per compte de fer-los, me'ls invento jo. Vaig anar a l'ordinador i vaig començar a fer un dia 4 o 5 definicions, l'altre 10 o 12, i així cada dia anava augmentant un encreuat que tenia dins l'ordinador. Al cap d'un any o així, obro l'ordinador i dic, ostres, què ha passat aquí? Tenia una quantitat de paraules i de definicions i tal. Dic, doncs mira, ho continuaré. O sigui, no volia fer això jo, sinó que va vindre després a conseqüència del començament, que a poc a poc la cosa anava cada vegada sent més gran. D'aquí va vindre els mots encreuats, o sigui, no era una finalitat d'arribar aquí, sinó que va vindre... Per arribar aquí vas estar 5 anys. 5 anys, sí. Com ha anat aquest procés? Ara has fet la primera part, no? D'on va néixer i com va créixer? Bueno, de créixer, estava creixent amb els dies, no, això? És curiós perquè quan una persona veu que fa una cosa, amb persistència, amb obligació de dir cada dia haig de fer alguna cosa, cada dia, que sigui poc, però alguna cosa. Actiu. Actiu. La finalitat arriba després. La finalitat és després de molt esforç en una cosa, no? Doncs, bueno, la finalitat és aquesta, però no per dir vull aconseguir això, vull aconseguir l'altre. No, va vindre, però va vindre així. Però es va anar fent gran. Es va anar fent gran. Es va anar fent gran amb el pas del temps, per descomptat. Amb el pas del temps. Després parlarem perquè tot aquest mot encreuat no el vas fer tu sol, aquest musicama no el va fer tu sol. De Viladecavalls van apostar moltes persones, però després en parlarem. Ara anem a parlar amb el Pere. El Pere també és una persona que té salut, és creatiu, imaginatiu. Des de l'edat de 14 anys ja tocaves vidre, però jo crec que, no sé si vas veure les Olimpiades, perquè l'any 92 es va reactivar i a partir del 92 has treballat amb aquesta tècnica que s'anomena el vidre laminat. Explica'ns què és el vidre laminat. Bueno, el vidre laminat, aquí es va tractar de buscar alguna cosa que soldés el vidre en pla. El bufat ja sabem que més o menys, doncs, amb calent, és una pasta com similar a la del caramel, i per fer figures. El que és el laminat és vidre pla, normalment quasi bé sempre reciclat, de finestres, de portes. Llavors, la manera de soldar-ho entre si era complexa. A Alemanya s'havia estudiat ja i, de fet, ja es feien, fins que l'any 92, per casualitat, va arribar a les meves mans aquest tipus de pega, diguem-li, de resina per soldar els vidres. Això entenem que són vidre reciclat que tu utilitzes i amb aquesta resina els enganxes. Correcte. Aquí tenim alguns models que els anem veient. Aquest primer que tenim aquí és un arbre, això. Sí, correcte. Sí, li vaig voler donar el colorido del color verd. És buit, és amb tires bastant primetes perquè el color s'aprecies molt. Clar. Des de qualsevol punt tingués un color. Les peces aquestes són bastant diferenciades l'una de l'altra, vull dir, són diferents processos i he tingut èpoques amb les quals, de vegades, m'he cansat, per dir-ho d'alguna manera, per no estancar-me, i llavors he canviat. Has canviat? Sí, he fet coses totalment diferents. He passat des de peces molt petites a més grans. A peces molt més grans. Clar, però és que això els creatius, tots els creatius no passen tota la vida fent el mateix. No. Necessites un aire fresc, no? Canviar. De fet, m'avorreix el fer... Sempre el mateix. I si algú em demanés dues peces iguales, les faria de mala gana. No les faria. Hi ha un aspecte que és important, que tu tens una empresa de cristalleria i llavors potser tot aquest vidre que no utilitzeu, que es trenca, aquí va bé per poder reutilitzar-lo. Correcte. Llavors, a més, la pràctica de tallar també em permet fer formes que amb una persona que no sigui de l'ofici poder-li costa molt més. Hi ha gent que fa alguna cosa similar, però clar, costa bastant més. Tenim el Pere i el Romà, que són persones molt actives, però llavors també sempre estem fomentant aquí l'envelliment actiu, que la gent estigui activa, sigui a casa seva, sigui fins i tot en una residència. La Maria Teresa és educadora social, jo sé que fas de tot, animadora, de tot una miqueta, però explica'ns quines sou, bàsicament, els cursos, els tallers que realitzeu dintre de la residència. Dintre de la residència fem moltíssimes coses. Des que arribem al dematí, per exemple, el primer que es fa és llegir el diari. Informem a tota la gent de les notícies que hi ha. No comencem per les polítiques, perquè si no tothom s'adormiria, sinó que comencem pel temps, pel santoral, intentem buscar les coses que agradin, perquè no tots els residents estan tots iguals, sinó que hi ha gent que està molt bé, com poden ser l'Isabel, la Socorro, i bastanta més gent, però hi ha un grup d'avis que està bastant deteriorat, com a tot arreu. Llavors, se'ls ha de buscar una cosa atractiva perquè els agradi. Què els agrada? Doncs el temps, el santoral, llegir-los unes coses que els siguin atractius per a ells, no? I seguim amb el resto de notícies. També es fa gimnàsia, això són les primeres coses del dia. Després se segueix fent teatre, nosaltres fem teatre, tenim un grup de teatre que va per les escoles. O sigui, assageu a la residència i després estreneu a fora? No, també estrenem a dintre la residència. A casa, no? Però després... A casa toca un cop al mes. Home, si no, malament, eh? Malament aniríem, ja ho esperen, eh? O és que tenim un grup de teatre boníssim, eh? I un públic molt exigent. I el que fem contes. Fem contes perquè anem a escoles, tant anem a col·legis de nens com a escoles que tenen un centre de paràlisi cerebral. I ja ens esperen. Llavors, hi solem anar per la Festa de la Bellesa, hi solem anar per Sant Jordi, per la Castanyera, per Nadal, Ara, per exemple, hi vam anar-hi ara per Nadal, hi hem anat a actuar i els hi ha agradat moltíssim. Fantàstic. Jo sé que ara estaves dient, en el passat Nadal veu estar molt actius perquè veu guanyar el primer premi d'Acre, però abans de parlar d'aquest premi m'agradaria que la Socorro, perquè jo sé que la Socorro, ara que deies de teatre, la Socorro no fa una activitat, en fa moltes d'activitats, Socorro. Jo, en totes estoy metida. En totes está metida, vale. Però en l'última obra, de què va fer, Socorro? En l'última obra de Árbol. De Árbol, però almenys aquest arbre tenia alguna personalitat, no? Sí, le tenia que... mover. La castañera no podía coger las castañas y yo sé, bajaba las ramas para que la castañera cogiese las castañas. Molt bé, molt bé. O sigui que interactuava una miqueta també. Anem al que dèiem abans, que el 13è concurs de postals de Nadal de l'ACRA, l'ACRA és l'Associació Catalana de Recursos Assistencials, es van presentar, Maria Teresa, més de 300 postals i vosaltres veu guanyar el primer premi. El primer premi. Si ens pots ensenyar aquesta postal a la càmera, explica'ns una miqueta de què consisteix aquesta postal. Aquesta postal consisteix en un arbre fet amb càscares de pinya, de pipes. Aleshores escorça per fer el tronc, el de sota és pinassa. Ensenya-ho millor aquella càmera que ens veurem millor. Ara, veus que bé? I a més en veiem la cara també. Perfecte, explica'ns. I el Sant Josep i la Verge i el Nen estan fets amb pedres, pedres que podem veure aquí sobre. Un còdol, sí. Sota està amb canyella per fer com si s'aguantessin i el de dalt està fet amb pi i també amb vidriets i amb pedres. Tota una creació, eh? Sí, està muntada sobre paper secant blanc. Aquí, encara que es vegi una miqueta fosquet per la fotocòpia, està muntat sobre paper secant blanc. Molt bé, Socorro, va participar també en aquesta creació? Bueno, voy a ayudar en esta... No podía participar mucho, pero les iba ayudando. La Socorro va fer, sobretot, perquè normalment en presentem dues de postals. L'altra que es va presentar va ser aquesta. Sí, aquesta, que és un colom. Aquesta és un colom de la Pau que està fet amb llana xisqueta. Una llana que fem les muñeques. Aleshores, la Socorro el que fa molt és dirigir el grup que està una miqueta més deteriorat, que és la que ajuda a fer aquesta postal. I és la que els va dient, no, mira, això ho teniu massa desenganxat, ho heu d'enganxar una miqueta més amunt, fa una mica més... Ajuda al grup que està una miqueta més deteriorat. Dóna suport. Dóna suport, exactament. La paraula correcta seria donar suport. I ells, dintre el grup de les que acusen, fan l'altra postal. Molt bé, molt creatius, molt imaginatius, però no queda aquí, perquè també el desembre passat veu guanyar el segon premi, el Pessebre de l'Ella, perquè clar, veniu de l'Ella i el segon premi, com ha anat aquesta creació, com ha anat aquesta iniciativa? Aquest pessebre també és el segon any, també. Bueno, és que portem diversos anys... Que guanyeu o que guanyeu? No, que guanyem. És que ja i l'altre també vam guanyar. Sempre guanyeu? És que això té un... Té un secret o què? Un secret, sí, un secret. La paraula seria un secret. El secret és que participa... Encara que els secrets no s'expliquen, però avui... Bueno, l'explicaré perquè aquest es pot explicar. I participa tota la residència. I el fet que hi participi tota la residència i hi posi tot el bo millor que té cada resident fa que aquestes coses surtin bé. Tots hi posem el cor, i posant-hi el cor les coses surten bé. Des del més petit al més gran, cada un hi participa amb tot el que té. El que sap fer-ho molt bé fa la cosa més delicadeta, com per exemple fer una palmera, que es tractava d'agafar una pinya d'aquestes més llargues, desmuntar-la tota, agafar cartolina verda, tallar les branques de les pinyes, posar branca entre branca, posar-hi un alambre, i llavors tallar la branca perquè fes la de la palmera. Això es tracta de gent que està una miqueta bé, però els que estan menys bé havien de fer tot el de l'hort, les tomàquets, les esvergínies, les patates, això per començar. Vull dir, hi havia altres coses, com per exemple els camps de farigola. Els camps dels arbres es fan amb farigoles. Llavors això ho fa la gent amb pastelina i farigola. Doncs els hi feia molta il·lusió i van voler fer aquest any un camp de farigoles. Doncs van fer un camp de farigoles. És que és el que dius tu, és la il·lusió. És la il·lusió i quan venen les famílies de pensar de dir mira, això ho hem fet nosaltres, tot i que es veuen amb mancances al costat dels altres residents, els hi fa moltíssima il·lusió. Però no solament això, perquè vam cantar una cançó, ara el Nadal passat, que es tractava d'una cançó que es diu El Rodolfo el Reno, que hi participa també tothom, perquè tothom la canta, les residències se la saben de cada any, i han portat closques de cartrons d'ous des dels residents, els familiars, les auxiliars, és que hi participa tothom, vull dir, és una residència petita, però és molt familiar. Però participativa. Clar, ho deies, que ha d'haver il·lusió, fantasia, vosaltres, Romà i Pere, què us motiva, què us engresca aquesta imaginació, aquesta creació? Què us dona, Romà? Bé, d'on trec la imaginació? Aviam, un altre secret, avui és el dia dels secrets, aviam, d'on ho treus? Sí, fàcil. La gent, actualment, com que nosaltres ara tenim la sort d'estar jubilats i tenim més de temps, però normalment viu d'una manera molt amb tràfic, molt de soroll, molt d'allò, de moviments, de per aquí per allà, que no paren. Jo sempre dic, marxeu de tant en quant de la carretera, de l'autopista, i endinseu-se dins algun camí, una carretera secundària i tal, i busqueu la solitud. El silenci. El silenci és el que a mi m'ha anat bé per fer tot el que he fet. Per què? Perquè m'ajuda a pensar, m'ajuda a reflexionar, m'ajuda a tirar endavant. Jo no sé escriure amb batibull, si tinc gent al costat, si hi ha... No et concentres? No, gens. Relativament no. Però en canvi, per exemple, el Pere, em sembla que necessita una mica de música, una mica d'acompanyament, o què? Més a l'hora de fer el treball manual que no pas. La imaginació em surt de tot arreu. Des d'un carrer que estigui molt poblat, puc veure qualsevol cosa i dir, mira, l'aplico al meu... Des d'un llibre, una revista, al bosc, la natura, em dona molta creativitat. La natura és la base. Inspiració, és la base de la inspiració. Sí. Perquè jo suposo que primer la inspiració, tens la idea, i llavors què, això ho plasmes en un paper o alguna cosa? Automàticament el que em passa a mi és que jo veig la imaginació que tinc, ja la veig fabricada, ja la veig feta. Ja tinc la fotografia feta. A partir d'aquí jo haig de dibuixar o haig de fer uns esbossos per mides, més que res per la mida que li vull donar. L'altre, bàsicament, ho faig molt de mente, és molt amb la ment. O sigui que tens una càmera fotogràfica al cervell. Tens la foto... Jo tinc la peça acabada abans de començar-la. Ostres, això sí que és maco, eh? Cadascú ens explica el seu secret i la seva imaginació. I la Socorro, quina és la font d'inspiració? Perquè a part de teatre, poemes... Com us inspira, Socorro? Entre todas hacemos las cosas. Entre todas. Entre todas pensamos que este cuento le damos la vuelta y lo hacemos de otra forma. Por ejemplo, hicimos los tres porqués, pero los hicimos que van al Pirineo y allá se viene el lobo. O sea, lo hacemos... ¿Pero va a haber porquets y lobo o no? Sí, sí. Los porquets íbamos con unos vestidos rosas, la nariz de porquets, boníssimes. Bueno, no, clar. L'important és aquesta imaginació. Ella deia que, entre totes, a la residència treballeu amb grup, individual, Maria Teresa? Normalment treballem, agafem tot el grup que és de teatre, que és la gent, diguéssim, que està una miqueta més bé, i llavors ens diem, vale, ara ve aquesta festa, què hem de treballar? Treballarem un conte. Quins contes ens agraden? Perquè normalment, si treballes amb nens o treballes amb avis, no pots anar a buscar una cosa molt complicada, perquè no ho entenen. Si treballes amb nens, sobretot el que funciona molt és treballar animals. Els animals els hi agraden molt. Quin conte agrada? Doncs depèn de l'estació de l'any que sigui, has de treballar una cosa o una altra. En el cas que deia la Socorro dels tres porquets, vam dir, bueno, el conte dels tres porquets tothom se'l sap, inventem-ne un. Molt bé. Com te poden anar els tres porquets? Doncs primer van anar als Pirineus, després se'n van anar al zoo, que aquest el vam aplicar per la Festa de la Bellesa. Bueno, reia tothom, perquè vam disfressar una colla d'avis, bueno, no els vam disfressar, els vam adequar al personatge del conte, que el vam haver d'escriure al conte, aquí està la gràcia. És que us ho feu tot? Clar, aquí està la gràcia. Llavors ens ajuntem tots i anem dient, bueno, i ara què pot fer? Oh, mira, ara podria anar al zoo i la foca li podria fer fer això. No, no, el lleó li podria fer fer això i tal. I anem escrivint el conte i va sortint d'un, va sortint de l'altre, i amb totes les idees les vaig plasmant totes juntes i entra un auxiliat. Escolta, mira, escolta, Anna, o Yolanda, o tal, i escolta, i què podríem fer? Ai, no, podria fer això. O sigui, que tinc que donar gràcies a tot l'equip de la residència on estem, perquè tant físios com auxiliars, com de la cuina, perquè la de la cuina és la que ens ha portat les pedres, com tothom participa en totes les activitats. I llavors, tots junts, acabem un conte i funciona molt bé. Llavors el vas a fer, i jo sempre dic, quan anem a un lloc, oh, que bé que ha quedat, dic, bueno, queda bé nosaltres, que som els que potser dem la cara, però gràcies a tota la gent que hi ha a la residència, que han fet els atrezzos, gent que li agradaria vindre, però arrel que van potser amb cadira de rodes i és difícil el desplaçament i no han pogut vindre, gràcies a totes aquestes persones que avui no poden vindre, nosaltres estem aquí. Clar, és tot un equip que ha funcionat. Per exemple, com va fer d'arbre, darrere seu hi havia un arbre gros. Aquest arbre el van fer tots els de la residència. Tota aquesta gent no ho veu. Llavors, un cop al mes, que és un divendres, els divendres nostres, trenquem totes les activitats que estan allà en un horari com una cosa sagrada, el divendres passem d'aquest horari. Llavors, el divendres fem una cosa especial. Els divendres són màgics. Un divendres tenim teatre, però pels avis, un altre divendres tenim missa, això és més seriós. Llavors, un altre divendres tenim... Sí, però no feu... De la missa no feu teatre? No, la missa ella fa escolar, és el meu escolar. Bueno, doncs no ho sé si és molt teatre o no. No, ho fa sèrio, ha de llegir, ha de llegir. Llavors un altre divendres els hi passem fotos, i un altre divendres passem vídeos de coses que els hi agraden molt i els comentem, però no és allò de posar la tele i passes un vídeo i m'olvido. No, no, posem el vídeo i el anem comentant, de paisatges o potser de països, coses que els hi agradin. I si veig que una cosa no funciona, per això estem i el canviem. Però sobretot, quan anem de teatre, la cosa funciona, perquè a vegades no és el conte que ja hauran fet. De vegades diem, va, avui toca cantar. I de tant en tant ve algun actor d'aquests que ja no estan, malauradament, que han marxat cap a algun altre lloc, i diem... Se'ns presenten i diuen, mira, avui ve aquesta, però no es va morir. Mira, és que hem trucat i ha baixat per actuar. Quina imaginació i quina creació més fantàstica. Estem a punt d'acabar la primera part, però a mi m'agradaria també el Romà, sí, perquè és una persona, entre cometes, solitari, que li agrada la naturalesa, però de cop i volta tot Viladecavalls es va tirar a sobre perquè Viladecavalls va tenir la paraula. Explica'ns a què consisteix. Va tenir la paraula perquè a l'encanal aquest tan gran vam decidir de veure si ens donaven el rècord de participació, que tot un poble participés en acabar l'encreuat. Però, esclar, va ser així. El poble hi va participar. S'hi va abocar, s'hi va abocar totalment. Ens pensàvem nosaltres que l'encreuat estaria acabat en mig any. Que consti que, bueno, clar, aquí hi ha un tros, si no sé si ho pot agafar-ho... Aviam, mirem-ho. O pot agafar-ho la... A quina càmera, sí, una miqueta. Si el passem cap allà... Aquella d'allà. Busquem càmera. Aquí estàs bé. Ara, perfecte. Ostres, si ets tu sentat aquí. Com veieu, és un encreuat. Hi ha un senyor aquí que està dins amb un encreuat. Sí, sí. Vol dir que per això es dona la sensació de lo que és, de lo gran que és aquest encreuat. Però, esclar, per repassar també aquest encreuat, aquí va sortir en Joaquim, que era Salvador, que em va ajudar, perquè, esclar, sol no em ve en cor jo. D'acabar-lo? No, no d'acabar-lo, no. De repassar-lo. O sigui, primer acabar el repassar, que tot estigués bé. El repassar, sobretot el repassar. Acabat ja està acabat. Ja veien les 16.500 definicions, però, esclar, repassar això un sol era impossible, que quan em portava 20 o 30 ja la vista se n'anava. Fem una cosa, després de fer una pausa, tornem a repassar això, perquè és molt interessant, perquè jo sé que vas sortir a molts mitjans de comunicació i fins i tot vas estar a la taula del Buenafuente. Ho deixem aquí. Anem un moment a la pausa i tornem a estar amb tots vosaltres, que avui tenim molta creativitat i, sobretot, imaginació. Això que veus aquí no és un punt vermell, és el poder de canviar el present. Que la Nanda no s'hagi de casar amb 12 anys i que en Nero pugui anar a l'escola en lloc de treballar al camp. Tu també tens aquest poder. Fes-lo servir. Entra a cambiaelpresente.org i apadrina. Fundación Vicente Ferrer. Canvia el present. Tornem a estar un cop més aquí ara a la nit dels savis. Avui parlem de la creativitat, de creatius. I ara ens anem a públic, que ens acompanyen al complex dels Talers d'aquí, Terrassa, però també ens acompanya l'Isabel. Isabel ha vingut de l'Ella, de la residència als Rosers, i és una persona molt creativa i no ha vingut sola. Isabel. No, jo no he vingut sola. He vingut, soc de la residència dels Rosers. Els Rosers. Em dic Isabel. I he fet aquest nino, un Papa Noel, amb una llana molt especial. I amb una agulla tens d'anar donant la forma, llavors vas picant, i la modista, una modista que s'ofereix, ve i te va dient el que per on tens de picar. I aquesta llana què té d'especial? Aquesta llana és que vas picant amb una agulla i se va enganxant una a l'altra. Ja es va adaptant. O sigui que no és cosit, només és amb l'agulla, i ella mateixa se va enganxant, llavors li fas la cueta... És una nina, és? Això és una nina. Què li posa nom? No, li podem posar Pili. Ah, la Pili. La Pili mateix. La Pili, la Pili que ha vingut a Canal Terrassa. El que no posem els ullets ni la boca, això no ho posem. Ah, molt bé, molt original. És molt original. I també és fet igual. I el Pare Noel? Es fa un relleno que és especial, llavors posem aquesta llana i anem picant amb una agulla i llavors amb aquesta agulla se va enganxant tot. I quan està enganxada posem la manteleta, tot... I el Papa Noel igual, tot igual. Estàvem sentint abans que ens comentava la Maria Teresa i la seva companya, la Socorro, que la residència i el centre dia són molt actius, no pareu. No parem. Ens aixequem i estem, comencem a fer alguna cosa. Avui què farem? La Tere, què farem avui? Bé, doncs farem això, doncs va, anem a fer-lo. No, no, treballem molt i molt a gust. És important, Isabel, estar actiu, estar contenta, no? I fer coses. Fer coses. Perquè la qüestió és que estàs treballant, no estàs trista, perquè dius, bueno, avui farem això, o demà farem una altra cosa, doncs, vale, que això costa molt de fer, perquè tens de fer els braços, anar amb una agulla especial, anar picant perquè s'enganxi, perquè si fos cosint, amb una agulla ho vas cosint, però aquí no, aquí és amb una agulla, dale que te dale, dale a tot allò. Dale que dale. I queda la mar de maco. No, és molt maco, molt maco. Queden molt maques. Isabel, gràcies per explicar-nos-ho, per ensenyar-nos-ho, perquè de veritat és molt maco. Són molt macos. Ara anem a parlar al Jordi. El Jordi no fa ninos amb llana, però segur que fa alguna altra cosa creativa. Jordi. Bueno, abans que res, bé, jo donaria gràcies al centre, la paciència que tenen, la professora també. Nosaltres tenim una professora. Fem pintura... Com es diu la professora? Araceli. Araceli. Fem aquarel·les, la meva muller i jo. Ella va entrar un any abans que jo, un curs abans, i de petit o de jovenet jo havia fet també dibuix i ara he tingut l'oportunitat de fer... De tornar-hi. De tornar o fer el tema de l'aquarel·la, no? Però aquí hi ha uns artistes i sobretot el que és molt bonic són aquestes relacions humanes, que això no es paga amb res. No es paga amb res. La seva senyora també és artista? Sí, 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 és molt crítica, però ja t'ho explicarà ella. Aviam, què ens explica? Jo em dic Anna i fa 3 anys que vinc als Talers i la veritat és que estic supercontenta. Primerament volia fer una altra... Aquarel·la no, de fet. Però, bueno, vaig decidir per l'aquarel·la i portem 3 anys i... I estàs molt contenta. Molt contenta. O sigui que també et dediques a l'aquarel·la. Sí, sí, sí. Molt bé, molt bé. Molt bé. Estupendo. Més coses feu? Passes el micro? Sí. Hola. Jo em dic Maria Rosa i també vaig als tallers i faig òleo. Òleo. Sí. O sigui que tenim aquarel·la, tenim òleo, teniu totes les disciplines. Molt bé. I ja em ve des de molt joveneta, que començava a dibuixar i així, i ara, doncs... N'he dit, doncs, ara que m'he jubilat, doncs vull fer pintura. Dediques part del teu temps a la inspiració, a la creació. Exacte, sí, m'encanta. Em sembla fantàstic. Passem al micro amb aquest senyor. Bona tarda, em dic Pere, i des de nano que estic fent, movent-me amb l'art. He estat com 16 anys fent de delineant, I després de treballar en publicitat vaig acabar amb les gràfiques. I ara el que faig és... Costa una mica més el micro. Perdó. Ara el que faig, o feia, unes plomes, uns dibuixos a la ploma, sobretot a les esglésies d'aquí a Terrassa. Es començava, com que és molt laboriós, treballava amb ròtrings d'una dècima, de dues dècimes, de tres i fins de quatre. Vol dir que era molt precís. Com que la meva primera professió va ser delineant, doncs... Ja ho tenia més per mà. Ja ho tenia per mà. Clar, ho tenia per mà. Molt més, l'important... I es començava el treball una nova data i l'acabava al cap d'un temps, poder passava mig any. Mai seguia fent tot seguit, sinó que feia 20 minuts, un quart d'hora... descansava i tornava i així anava fent. Amb tranquil·litat i paciència. Passem a la senyora, aviam què ens explica. Gràcies, Pere. Hola, bona tarda. Jo em dic Maria Rosa Robert i també vaig als telers i faig pintura de roba. També havia anat a dibuixar. Ja de molt joveneta m'ha agradat molt fer activitats i així. I la veritat que amb la pintura de roba hi disfruto molt. Fem coses molt boniques i molta varietat de coses. No, sí, a més varietat, aquí tenim oli, tenim aquarela, tenim ròting, tenim pintura de la roba, de tot una miqueta. Gràcies per venir, de veritat, perquè la creativitat i l'envelliment actiu no el podem perdre i sempre ens hem d'estar movent. Gràcies. Anem a seguir a la taula i ara anem a parlar una miqueta de futur, però abans havíem deixat el tema pendent de que a Viladecavalls tenia la paraula, Romà, i que la gent hi va participar molt. Va ser molt participativa. Va ser molt participativa i vas anar al Buenafuente, vas anar a Antena 3, vas anar a aquesta casa, a Canal Terrassa. Com va ser aquesta experiència de tanta gent al poble i tants mitjans de comunicació, Romà? Va vindre de cop. Va vindre de cop i t'explico també. Va marxar de cop? Va vindre... Bueno, va costar, no, va costar. Això va durar 2 mesos i mig a tope. Després, esclar, com totes les coses s'acaben, no? Tot va vindre d'aquesta foto. Tot va vindre d'aquesta foto. Que has ensenyat abans. Exactament. Aquesta foto va sortir al periòdic de Catalunya i, esclar, té una difusió bastant important. I tu ja saps que els mitjans de comunicació sempre busquen coses que siguin una mica, que s'apartin de lo normal. Que siguin notícia. Ui, siguin notícia. Això va ser una notícia, esclar, tothom s'hi va volcar. És així de simple. Tothom, tot el poble es va abocar a acabar aquest mot encreuat, aquest crucigrama, però, clar, jo crec que és important que quan feu aquestes feines, aquestes tan creatives, és exposar-ho, mostrar-ho, com deies tu, Maria Teresa. Tu, Pere, jo sé que has fet algunes exposicions. Explica'ns una miqueta quines exposicions has fet i si tens alguna en ment. Bueno, he fet dues a l'Arxiu Tovella, una al Socialet, i vaig fer una exposició a Nova York. Què va passar a Nova York? Què va passar? Ostres! Va ser... De les 6 peces que vaig exposar van venir 5 de trencades. Vaig poder refer les que vaig refer, les que no encara les tinc com a record, perquè evidentment no m'agrada repetir-les i les que estan trencades estan com un record de l'exposició. Tu tens un petit, no sé com dir, com una exposició a la pròpia feina, a la teva cristalleria. Allà al taller, no? Ho tens o com? Sí. Vaig exposant cada 2 o 3 mesos, canvio peces i, bueno, les més complexes les vaig posant allà perquè tinc espai, i, en fi, és un muntatge que muntar-ho tot requereix... Requereix temps, no? Molt temps i molta preparació. Llavors, doncs clar, agafo un parell de peces que no em reporten gran dispendi de temps en muntatge. I vaig canviant l'escala 2, 3, i la gent va passant pel carrer, les va veient i, bueno... Sí, sí. Hi ha un col·le per allà a la vora i, escolta'm, els nanos agafen a la mare i al pare i mira, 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 que és maco. Ara tinc un castell exposat, que la veritat és que està molt ben il·luminat i és una preciositat i, bueno, m'han demanat que no el tregui de moment. Que no el tregui. Bueno, aguanta una mica més, aguanta una mica més. Sí, de moment sí. De moment ara anirem aguantant i, bueno... Bueno, i pensant en altres peces, suposo, no? Bueno, sí, vaig... El cap no para. No paro mai, el cap no em para. Ara, de fet, tinc una il·lusió que és fer una exposició molt a l'obra. Aviam on la podem trobar, però que estigui... Perquè ho vegi la gent, no per res més. Simplement tinc ganes de que Terrassa, particularment, que és la meva ciutat, coneixi. Evidentment, els de l'Ella també... Sí, on sigui, no? Aquelles exposicions on sigui. Trobarem aquesta sala, Pere, segur que la trobarem, aquest lloc d'exposició, i ben il·luminat, eh? És clau. Jo les exposicions que he fet fins ara estaven molt condicionades, eren petites, vull una sala amb molt espai perquè es visualitzin de lluny, de prop, no es facin nosa, perquè són peces molt diferents totes. No es facin nos entre elles, vull dir... Bueno, ho trobarem. Jo crec que sí. Sí, que ho trobarem, Pere. Jo vull que la gent ho vegi. Que la gent ho vegi, ho ha de veure perquè ets un artista i han vist algunes d'aquestes peces i la gent ho ha de veure. També el que ha de veure, perquè ja ha passat festes, l'interessant és continuar endavant. Ja esteu pensant en Carnestoltes, però abans de parlar en Carnestoltes m'has portat un llibre que es diu Relats. Què consisteix? Relats. Consisteix en parlar amb els avis i que t'intentin explicar un relat, bé sigui veritat o bé sigui inventat, normalment t'expliquen relats que són veritats, per plasmar-lo en un llibre, que l'Ajuntament tarda un any a fer-lo, perquè s'han d'elaborar molt, llavors hi participa tot el poble. És veritat, és que se l'elaboren molt, és molt maco el llibre. I tant hi participa la gent del poble com la gent de totes les residències. Fa un recull d'aquests relats i fa aquest llibret, que després jo sempre els dic als avis, penseu que els vostres bisnets diran mira, el meu tataravi era escritor, així els motivo. I llavors m'expliquen les seves vivències, de quan van anar de vacances, de quan es van casar... Tot queda plasmat i escrit aquí, eh? Sí, hi havia una senyora, teníem una senyora a la residència, per exemple, que havia perdut 2 vegades les dents. Perquè les posava en un paper, estava bé. Com li deia les dents? Li deia els pinyos. Els pinyos, ha perdut els pinyos. Una senyora que estava bé. Les posava en un paper a la taula i el paper a fora. Però estava bé. Mira, noies, que em feien un mal. Però Maria, què et va passar? Oi, noia, els vaig perdre. Va tornar a venir. Amb ella va perdre els pinyos, però als seus fills els hi tocava un mal a butxaca cada vegada. Quedava la butxaca dolorida. Però històries com aquesta. Hi ha gent que t'explica històries més tristes. Hi havia un senyor que va explicar de quan va estar a l'Àfrica. Vull dir, o sigui, poden explicar històries de tot tipus. Vivències, eh? Sí, són vivències. Serveixen per 2 coses. Una, per recordar coses que els hi han passat. I dues, perquè després, durant l'any, els hi vaig llegint. I a part els hi fa gràcia. Els hi fa gràcia, va dir, oi, és veritat això, oi, sí, és veritat, que em vaig casar amb un vestit així, oi, mira, ja no me'n recordava, veus? Que bé, que maco, eh? I a part, és una cosa bonica de fer. Relats que suposo que és una vegada a l'any, no? Sí, és per la Festa de la Bellesa i ara ho trauran per Sant Jordi. Per Sant Jordi és quan treuen el llibre. Però abans de Sant Jordi, el que dèiem, tenim el Carnestoltes, el Carnaval. Socorro, alguna idea per Carnaval? Es disfressarà o no? Sí, este año nos vamos a disfrazar de payasos, toda la residencia. ¿De payasos? Pero es que por las mañanas siempre hacemos algo. ¿Algo? Sí, es que... Para que venga el... Para hacer llegar al Carnestoltes. Com un reclam. Sí, donem l'entrada al Carnestoltes d'una manera especial. Com és aquesta manera, Socorro? Pues mira, un año hicimos una boda... disfrazados todos. Yo era la novia, iba con unos vestidos largos, Eras el juez. No, eso fue el segundo año. El primero era la novia. Va pasar de novia a jutge. Sí. Sí, luego fue el juez en otra. ¿Y aquesta vegada qué será, Socorro? No, esta vez no hacemos la... ¿Payaso? No. No, los payasos es por la tarde. Por la mañana estamos pensando que... L'altre dia ens vam reunir i estem pensant, perquè ara estem creant-ho. Estamos pensando que vamos a hacer. Una del grup va dir, podríem fer, per exemple, un aniversari. Fantàstic, un aniversari. Però clar, un aniversari no té mella, perquè riguin els avis costa, és una cosa dura. Vam dir, bueno, doncs què farem? I l'altre va dir, i un funeral. Un funeral, és més trist això. Quin humor. Dic, ja està, doncs mira... un funeral i un aniversari. A la corona la porten el de l'aniversari i el pastís el d'allà. I ara hem de plasmar entre tots. Aquí és on hi ha la creativitat. Aquí és on entra tot l'equip de Rosers, però tot, eh? A tope, aquí, tot l'equip. Tothom. No s'escapa ningú. Escolta, què podríem fer? I un se li ocorreix una cosa, l'altre se li ocorreix una altra. Aquest procés és preciós, aquest procés de creació i d'imaginació. Igual també que el Romà té el procés de creació perquè ell vol fer un... ara ens ho explicaràs, conèixer Catalunya tranquil·lament. Exactament, conèixer Catalunya tranquil·lament. Tot això de les ermites té exactament el mateix inici que els encreuats. Jo a vegades buscava paraules, clar, es tenen que buscar paraules, són moltes, són 16.000 definicions, hi ha moltes paraules aquí. I què feia? M'anava a la solitud aquesta que abans parlàvem, i per trobar-ho és una ermita. Les ermites sí que sempre hi ha pau, hi ha tranquil·litat allà. I bueno, doncs feia, escrivia allà, trobava unes quantes paraules i feia la foto de l'ermita. Anàvem a una altra, feia una altra foto. Així va començar que al cap de mitjà un any miro a l'ordinador on tenia les ermites i em trobo exactament igual que l'encreuat, que en tenia 60 o 70. I ara quantes en tens? En tinc 261, que fins que no arriba a les 500 jo no pararé. Jo ara pregunto per ignorància. Sí que tenim ermites a Catalunya, eh? Moltes, moltes, moltes. Moltes ermites. Clar, de principi vaig a les ermites romàniques, perdona. Però, esclar, si en trobo una altra que sigui gòtica o sigui d'un altre estil, no li faré un lleig, oi? Doncs també el faig. Vaig menys a santuaris i a col·legiates, perquè allà hi ha més soroll. No hi ha tanta tranquil·litat. No hi ha tanta tranquil·litat, clar, clar. I vaig per aquí, m'ajuda a fer això. A part de fer les fotos d'aquestes ermites, tu fas la ruta des de Viladecavalls. Exactament. Això en tota l'estona dirien, poca feina, perquè dediques molt temps amb això. Sí, ja fa 3 anys que ho faig, això. Suposo que en 5 anys, com l'han creuat en 5 anys, ho haurà acabat. Si m'ho permet la salut i que de moment està bé. Clar, jo faig la foto i després faig la ruta. Per exemple, jo tinc 34 rutes fetes de les ermites a partir d'un poble, a partir de Viladecavalls, si són cercanis, o a partir de Porreig, o a partir d'una altra població, de Lleida o de Balaguer, d'allò on sigui. Sempre amb l'objectiu de l'ermita, eh? Sí, sempre, sempre. Després explico com anar-hi. Si una persona vol estar amb tranquil·litat, amb pau, amb ella mateixa, és que, clar, això que m'agrada, doncs ho deixo molt, no? Doncs agafa la ruta, tinc tota la relació de les ermites amb una numeració. Aquesta numeració, mira, aquesta és Sant Pere de ses Cases. On és això? Posa el número, dic la ruta, van a buscar la ruta i troba tot per anar-hi des de la població més cercana. Fins i tot sembla un joc, eh? El pròxim projecte fes un joc. És maco, això, eh? El pròxim projecte, no sé... I en tinc 2 més de projectes, no? Ui, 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 ui. Quina de projectes? De moment acabarem aquest, ja fa la feta que amb 1 any i mig o 2 jo tinc acabat. Ho tindràs enllestit. Perquè, esclar, és que a part que requereix molt de temps, perquè ara cada vegada són més lluny, les ermites, perquè jo faig les de casa... Les de proximitat i ara cada vegada més lluny. Cada vegada més lluny i requereix temps i... Temps, el que dèiem, el temps. El temps l'hem d'aprofitar, el temps és important, sigui l'edat que sigui, però aquest temps l'hem d'aprofitar amb les nostres il·lusions, les nostres passions, i el Pere, clar, encara està treballant, encara està actiu, i d'on treus el temps per dedicar temps a la teva passió? Bueno, temps el trec... De fet, jo soc poc amante de... Jo, la meva música, i arribo de la feina, 7 de la tarda, 7:45, sopo cap allà a les 8 i me'n baixo a l'estudi, que el tinc a casa, i fins a la 1, a les 2, tot depèn, se'n fa l'hora... Passa el temps volant. Dissabtes i diumenges, doncs, bueno, anem a donar algun vol amb la dona, però també com és bastant casolana, la dona, doncs, llavors... Et va perfecte, no?, que sigui casolana? Em va perfecte. Cap a casa, tu les teves i jo la meva. Pensa que estem, bueno, vivim a Matadepera, i estem enmig del bosc, estem en una pau que no l'hem de buscar. Tu com el romà, no?, que la naturalesa, la pau... Sí, jo la natura és per mi és bàsica. És vital. Jo quan estic arribant a casa desconnecto totalment de la feina, tot, i és un altre món. Un altre món. I el vostre món dintre de la residència, perquè clar, tanta creativitat, tanta imaginació, no arriba a crear un estrès, això? No. Al contrari? Al contrari. Jo quan estic de vacances és quan tinc estrès. Sí? Trobo faltar el mono aquell de cada dia. Perquè quantes persones hi ha a la residència? 35 avis residents i 10 de centre de dia. També m'he descuidat de dir que tenim teràpia canina. Teràpia canina, explica'ns què és la teràpia canina. La teràpia canina la tenim els dimecres. Els avis que estan una mica més deteriorats, venen uns gossos i fan teràpia amb ells. els hi fan jocs, fan donar pilota en el gos, el fan saltar, fan coses que els avis que potser que no es mouen gaire, el fet de veure el gos, sempre si n'hi ha algun que és reàcit al gos no entren a la teràpia, no? Però si no, estan en una sala tancadets i fan coses, o sigui, interactuen amb el gos. Nosaltres ja fa unes setmanes, fa uns mesos, vam estar parlant de les teràpies assistides amb animals, amb els gossos, justament a les residències hi ha uns resultats fantàstics. Socorro, algun gos l'ha visitat últimament? No, jo no vull el gos. Tu? No, els perros no. Més que res el teatre, creació i poemes. Sí. El poemes. Jo sé que vostè, Socorro, té molta memòria. Perquè hi ha alguns que s'aprenen una paraula, una frase. Vostè que s'aprèn el poema sencer? No, però no me lo sé de memòria, els poemes. Però m'han dit que té molta memòria, eh? Sí, tengo memòria, però no me los aprendo de memòria. Que té molta memòria, Maria Teresa? Sí. Quan fem allò dels poemes, a mi em fa molta ràbia, perquè una vegada a l'any també venen a llegir poesia de l'Ella, que és quan fan l'espai de poesia. La llegeixen per petits llocs del poble, llavors Rosers és la primera residència que va fer també que vinguessin a llegir. Fem que els avis triïn un poema que els sigui fàcil en català o en castellà, o en fan un de cada. Llavors també llegeixen. Intento que tothom llegeixi, encara que sigui una línia, almenys els que recorden llegir, no? I llavors van llegint els seus poemes i venen de la biblioteca i llegeixen amb ells, no? A mi em fa molta ràbia perquè jo els meus me'ls he de llegir i la Socorro, quan se'ls ha llegit 4 o 5 vegades, se'ls sap de memòria. I a mi em fa molta ràbia, això. Fa ràbia. I ara ja quasi bé estem a punt d'acabar i el que m'agradaria... Que no me lo sé de memòria. Ui. Ara posem la discussió, que també és creativitat. No, té molta memòria. Deixa-m'ho així, que segur que sí. Estem a punt d'acabar. A mi el que m'agradaria, doncs hem acabat de començar l'any, com aquell qui diu, algun desig, alguna il·lusió per aquest 2015, alguna cosa que dius, m'agradaria això? El silenci, ja ho sé, Romà, que t'agrada el silenci, però segur que algun desig, alguna il·lusió, Pere, Socorro, Maria Teresa... Jo sí, el desig, no el de sempre, jo voldria que s'arreglés la situació de crisi que hi ha en aquest país i que hi ha molta gent gran que ho està passant malament i que els hauríem d'ajudar entre tots, perquè si ajudem a l'entorn, segur que aconseguirem que tots estiguem bé. A l'entorn, sempre dic l'entorn. Si tu ajudes al del costat i el del costat a l'altre costat, tot s'arregla. Jo això voldria. Em sembla perfecte. Pere? Bueno, jo no veure les imatges que es veuen per ahí, no m'agradaria. M'agradaria que s'acabessin. I bueno, tota aquesta unió que hauria de ser, que sembla que, no sé si és que s'està perdent, però em dóna la sensació que cada un anem a la nostra, vas pel carrer, no hi ha aquella alegria, veus la gent que no... Falta somriure. Falta el somriure. Sí. Jo crec que la gent hauríem de ser més... És que som com animals molt separats, molt... Vas pel carrer i no coneixes a ningú. Intentem que no sigui així. Socorro, molt ràpid, que ens acaba el temps. Il·lusiones per a aquest any 2015. Bueno, que ja s'acabase la crisi d'una vegada. No como dice el Rajoy, pero de verdad. De que s'acabi de veritat. De veritat. I Maria Teresa? I que tot el món pueda tenir treball. Jo m'agradaria que tots els avis que han començat aquest any el poguessin acabar tots. Molt bé. Tots bé. Doncs que acabem els avis i tots els que estem aquí puguem acabar, puguem tindre durant aquest any 2015 moltes il·lusions que siguin creatives. Avui hem parlat això, de la creativitat, de l'envelliment actiu i que, sobretot, no ens falleu al proper programa, sempre tots els divendres. I, sobretot, si voleu vindre amb el públic, és molt fàcil. 93 788 33 33 788 33 33. Jo vull acabar amb una frase, que m'agrada molt, que diu, mirar una persona gran o un avi o una àvia no és un tema del passat, sinó és el nostre futur, perquè nosaltres ens hi trobarem i aquest futur l'hem de cuidar en el present. Recordeu que estem a les xarxes socials, al Facebook, al Twitter, al YouTube, i el divendres que ve, a la nit dels savis, aquí. Us esperem. Fins una altra.